David! Pasqual! Home, escolta, que si tens les carabassetes penjades, no? No són carabassetes, és fregallera. És de la mateixa família que les carabasses, perquè són curcubitàcies, però és la fregallera. Això és un producte que prové d'Itàlia, es diu Lufa, però porta més de 50 anys en la Comunitat Valenciana, per tant ja és un producte autòcton nostre. Tota la vida la gent major ho ha gastat per a fregar els calderos de les paelles i per a escurar, inclús per a dutxar-te. I és habitual tenir-les així penjades? Normalment es fa algun sistema d'emparrat. N'hi ha gent que gasta l'emparrat de la vinya, n'hi ha qui ho fan encanyat, però jo per l'experiència estic veient que en les zones que fa fulla molt gran, quan fa aire tenim problemes de tomba i com necessita calor he aprofitat la paret del rescaldo, el ponenter no li pega i el llevant no té massa corrent i aprofites que el sol li dona temperatura. Estic mirant que està molt seca, no? Clar, això n'hi ha que deixar-ho secar en les plantes perquè perga el líquid de dins i que es faci i que s'acabi de fer la fibra a l'esponjo. El fruit va creixent, es fa verd, passa groc, com veieu dalt podem veure ja que a mesura que va secant-se va fent-se marrón i passa a estar marrón del tot. Quan està marrón del tot ja està sec i si sentim la maraca, això serà de llavors, són les no? llavors que estan dins i entonces és el que no n'hi ha que perdre. Anem a collir unes quantes més i me presentes a tota la família. Clar que sí, sense ninguna pega. Anem al lío. Ja han collit unes quantes. Escolta, quin bodegó, eh? Així ja tenim tota la família, no? Home, tota no, però n'hi ha una gran part de la família. M'has dit que són les curcubitàcies, no? Són molt extenses. Tens carabassa de torrar, que és bonificar grans i menudes perquè les vegeu, la carabasseta utiel, això és la carabasseta de la mos, és la carabassa al cacauet, la carabassa de viar, la carabassa del peregrí, que és la que gastàvem per fer cantimplores o del vinater, i després tens la fregallera, que és la lufa. Dins estan les llavors. Molt bé. Si trenquem de si, les veurem caure en seguida. Al trencar-li el cul, pum, es comencen a caure. El que hem de procurar és mantindre i el poder guardar aquestes llavors, conservar-les, no? Aquestes llavors tenen diverses coses, perquè hi ha gent que veu només una llavor, però ahí tenim una llavor que és varietat autòctona, i després tenim el segell, que com és un producte autòcton valencià certificat en ecològic, té el segell molt de gust. N'hi ha molta gent que ve per aquestes carabasses. Sí, tenim diversos clients esperant per a poder entrar a replegar-ne. Jo vaig esperar que arriben, i a veure què en conten elles. Clar que sí, sense ninguna pega. Escolteu, què feu? Hola. Hola. Pues mira, eligiéndome la esponja que quiero que me prepare David. Ah, sí? O sea, que tú tries també l'esponja i ja la tens més o menys... Sí. Sí? Sí, me voy a quedar esta. Escolta, Esta me ve. i una cosa, això és molt habitual, no? Ells han de triar la que volen o què? Clar, així la gent es tria el seu llenç. Això és un producte que normalment soleu gastar o què? A ver, en mi casa se ha utilizado siempre. Yo recuerdo ya a mi abuela toda la vida con la esponja esta, en casa mi madre igual. Nosotros la utilizamos como esponja de baño. Tú ahora la tocas y es dura, es muy dura, pero en cuanto la mojas es muy suavita, muy suavita. Si la pelem, té com uns fils i és com una fibra. Sí. Sol fer les puntiues xicotetes per fregallet, per escurar, ni aquí per dutxar-se la fa gran. És un producte que és molt natural i tot això és algo que està perdent-se i que la gent hem de tornar a d'ell. Això és un producte que és totalment natural i és biodegradable perquè ho pots tirar al camp després perquè és un fruit, vull dir jo que no és... Molt bé, doncs nosaltres avui des de Terra Viva apostem per aquests productes naturals, sobretot també per a la higiene personal. Mentre acabes de preparar-li l'esponja a Eva, Sí, de pelar-la. jo m'emporte Dos. quants per mi. Molt bé. Eixes són regalats. Vinga, que vagi bé. Adéu.